Hem estat treballant en valencià sempre. Si vosaltres treballeu en castellà seria idèntic, però en la pestanya de castellà. I com que estàvem treballant amb unes pàgines duplicades, ja tenia versió en altres idiomes. Per exemple, està en castellà. Aleshores, quan hem publicat una pàgina, no ha passat res, però si vos fixeu, no té res a veure això amb això. Per tant, què hem de fer quan publiquem en la llengua en què estiguem treballant? Quan ja hem acabat, abans de publicar anem a l'altra llengua i eliminem tot el que tinguem si és una pàgina duplicada. Aleshores, quan vinguem ací, la meva llengua titular, entre cometes, és valencià, és la meva llengua de treball, doncs jo publique i em dirà, atenció que no tens contingut en la pestanya de castellà, vols traduir? Efectivament, vull traduir, i el que fa és traduir-me automàticament i copiar-me tots els elements, fotos, imatges, etc. Recordeu que teníem un cas amb una imatge en castellà i en valencià? Doncs mireu, recuperem-la. Eliminem la part de castellà, deixem a 0, buida, i en valencià incorporem una imatge. La imatge que incorporem és esta. Recordeu? Incorporem perquè està en valencià, ho quadrem perquè estigui enmig, i ara el que fem és publicar la pàgina. Detectarà que en castellà no tenim res, ens preguntarà si volem traduir. Continuem. Me'n vinc a castellà, i fixeu-vos que el que fa és recuperar-nos la imatge que havíem etiquetat com a imatge en castellà quan vam pujar la imatge. Per tant, no vos heu de preocupar de canviar les imatges quan feu la traducció, si estan ben creades d'inici, aquestes imatges.